Sí, d'acord amb el resultat de la votació, proclamo alcalde de l'Ajuntament de la Palma de Cervelló el senyor Xavier González Alemany. L'Ajuntament de la Palma ja compta amb la nova formació consistorial. Al migdia del dissabte 15 de juny es va celebrar a la sala de plens el ple de constitució del nou Ajuntament, un ple que va tenir una durada de poc menys d'una hora i en què no van haver-hi sorpreses. El Xavier González, de la Palma Sempre, va ser l'alcalde escollit per 6 vots, els dels 5 regidors del seu partit, més el vot a favor del Partit Socialista, davant dels 5 vots que va treure l'Anna Pasqual, provinents de Junts per la Palma i Esquerra Republicana, conformant una taula consistorial exactament igual en número a la que hi havia fins ara. Bé, d'entrada, agrair, en el seu moment ja ho vam fer-ho, als ciutadans de la Palma que ens han donat confiança, agrair també el vot de confiança que ens ha donat el Partit dels Socialistes, tot i que no entren al govern, sí que ens han donat un vot per l'estabilitat i per l'acte d'avui, per la investidura. Des d'aquí també agraïm la participació dels veïns que han volgut venir a aquest ple de Constitució. El que volem és que aquesta participació sigui constant durant aquest mandat, que vinguin als plens, que expliquin, que preguntin, i amb la voluntat nostra de poder fer més partícip, si cap, tots els elements que des de l'Ajuntament i des del Govern podem oferir als ciutadans de la Palma i també als grups polítics que encara que, bueno, que no estan d'acord potser amb la nostra gestió, jo penso que hi ha temes com el que va passar doncs, en l'anterior mandat, en el qual si tots estem d'acord podem fer molta força i podem aconseguir grans objectius i assolir grans reptes. Primer hauríem de fer una lectura de les eleccions del 26 de maig, que ha hagut una llista més votada, que ha sigut la Palma Sempre, però n'hi ha hagut tres llistes més, Junts per la Palma, Esquerra i Socialistes, que han augmentat en vots i sumen més vots que la candidatura de la Palma Sempre. Aquesta lectura que hem fet nosaltres és que la gent vol un canvi. Nosaltres vam, Junts per la Palma, vam decidir parlar amb les altres forces per poder fer un canvi, i avui s'ha demostrat que no està possible. L'alcalde Xavier González ha tingut la majoria de vots dels regidors per poder ser alcalde i bueno, seguirà, creiem que això seguirà com els darrers 4 anys, estem en la mateixa situació, la llista més votada governant en minoria. Nosaltres treballem amb 3 eixos: millorar la qualitat econòmica, millorar la salut i la qualitat de les persones i millorar en els espais públics i el manteniment d'aquests. Com vaig dir la nit electoral, sensació és la mateixa del dia 26 de maig. S'han produït els mateixos resultats i res feia pensar en aquell moment que pogués haver-hi un canvi, i res, no s'ha produït cap canvi, llevat del vot afirmatiu per part del PSC, que per primera vegada ja ha donat un vot expressament. Fa 4 anys es va abstenir i aquesta vegada, en canvi, ha donat un vot afirmatiu. Tot i així, ha dit que anava a l'oposició. No sé, és l'única cosa sí, que m'ha frapat de la presa de possessió o la constitució d'aquest plenari. La posició del PSC. Per la resta, no s'ha produït cap canvi, les coses continuen estant tal com estava, la Palma Sempre amb la unió del PSC per una banda i els partits independentistes, Junts per la Palma i Esquerra Republicana, a l'oposició, tal com estàvem en l'anterior legislatura. La verdad es que no es lo mismo estar al otro lado de la mesa que a este lado. Estar a este lado de la mesa impone mucho y te crea muchos nervios, ¿no? La sensación no es tan fácil como cuando se ve la gente ahí en la televisión que hablan y tal, pero cuando estás al otro lado de la mesa, jope, la cosa se complica un poco, ¿no? Es un poco más difícil. Ahora tendrás que sobrellevarlo, ¿eh? Sí, sí, ahora lo... Bueno, pero esto supongo que esta es la primera vez y entonces la primera vez siempre se recordará con cariño y con los nervios típicos, ¿no? Es
cierto, ahora hay que llevarlo y hay que empezar a trabajar desde mañana mismo, desde el primer día. Como hemos dicho, nosotros la propuesta que nos hizo La Palma Sempre era una propuesta muy generosa, sobre todo incidiendo en la gente, en las personas, que era nuestra preocupación. Y digo que era muy generosa porque realmente no nos necesitaban para gobernar. Sabían que nuestra posición inicial era una abstención y con una abstención, por ser la lista más votada, La Palma siempre salía. Lo que sucede es que el PSC siempre, tanto a España, como ya he dicho en el discurso, estamos tratando de hacerlo en Cataluña o aquí en el pueblo, apostamos por la estabilidad. Si no hay estabilidad, no se puede hacer absolutamente nada, pero ni de un sitio ni de otro. Ir a romper, ir a crear el conflicto, no sirve para nada. Nosotros apostamos por la estabilidad, creemos que es la forma de poder avanzar y de mejorar. Aquí en La Palma nosotros, a pesar de que alguna otra fuerza lo vaya a repetir hasta la saciedad, no tenemos un acuerdo de gobierno, no es un acuerdo de gobierno, no entramos a gobernar a La Palma, en el ayuntamiento, no entramos a gobernar con La Palma Sempre. Es un acuerdo de investidura, con lo cual ayudábamos, lo que ya era obvio, de todas formas iba a suceder, que el señor Xavier González entre como alcalde, y es un acuerdo de estabilidad. Evidentemente esto hay que trabajarlo todos los días con los presupuestos, sobre todo nuestro gran objetivo, que el 1 de enero estén cumplidos, estén hechos, con los presupuestos, con las ordenanzas fiscales, con la atención a la gente. Esa es nuestra prioridad. Sobre todo al tener esta oferta que se preocupaba tanto de la gente, de las personas, de ayudar a los vecinos, esto ha sido lo que nos ha hecho decantar el voto, no ha sido otra cosa. I les persones que han votat aquest govern seran corresponsables. Seran corresponsables de com gestionem això. Per tant, tothom que ha dit que sí a La Palma Sempre ha de ser corresponsable amb el seu vot, i els que han dit que no, també. Ja veurem per on surt. No es tracta de guanyadors ni de perdedors. No es tracta, jo no vinc a analitzar qui ha guanyat les eleccions o qui les ha perdut. El que sí que puc dir, i amb això concloc, és que avui qui perd, i això sí que ho dic, qui perd és el poble de La Palma. 4 anys d'inanició, 4 anys de paràlisi i 4 anys de més de lo mismo. Pel que es va albirar en els parlaments dels caps de partit, la dinàmica sembla que continuarà pel mateix camí, almenys durant aquest primer any de legislatura. Pel que fa a la resta del ple, tot es va realitzar de forma correcta. La sessió dirigida inicialment pel secretari, el Miquel Sigalat Navarro, es va iniciar amb la constitució de la mesa d'edat, formada pel Jordi Segura de Junts per La Palma, regidor més gran de la cambra i president de la mesa d'edat, i la Laura Prieto, també del mateix partit i regidora més jove. Tots els regidors electes, incloent-hi les cares noves, el Dani Muixí i el Roc Sanarau per La Palma Sempre, la Míriam Díez i la pròpia Laura Prieto de Junts per La Palma i el cap de llista del PSC, el Javier Laoz, van prendre possessió del càrrec amb l'acte de jurament o promesa davant del públic assistent. Rosa Escobar, Maria Rosa Escobar.